l'Anna Pasqual, bon dia. Bon dia. I amb el Víctor Barceló, molt bon dia. Bon dia. Els alumnes de quart d'ESO de l'INS Berenguer d'Entença, en representació de tot el centre, assistiran a la Conferència Catalana sobre el Medi Ambient que es celebrarà el pròxim 17 de novembre a Barcelona. Aquest grup d'alumnes assisteixen en aquesta conferència després de ser elegits a l'abril de l'any passat en el Fòrum d'Escoles Verdes que es va realitzar a Tarragona. La cap d'estudis de l'INS, Lolita Domènech, acompanyada per 4 alumnes de quart d'ESO, aquesta setmana han passat pels estudis de ràdio a l'Hospitalet per explicar l'experiència. L'any passat, el dia 8 d'abril, vam anar al Fòrum de les Escoles Verdes a Tarragona i els alumnes del nostre centre van resultar escollits per passar a una següent fase, que és la Conferència Catalana, que es farà el 17 de novembre a Barcelona. Llavors, ara en aquests moments, durant tot el mes d'octubre, els alumnes de l'Institut de Quart d'ESO estan fent una conferència escolar, estan debatent, estan parlant del tema de tenir cura del medi ambient i decidint quina serà la seva aportació en aquesta conferència que es farà a Barcelona el dia que m'havíem dit, el 17 de novembre. Aquests dies els alumnes en qüestió estan preparant les aportacions sobre medi ambient que faran en aquesta conferència. Per aquest motiu han estat estudiant la Carta de Responsabilitats. Aquesta carta va néixer de la Unió de 53 països i representa les responsabilitats i accions de diferents nacions amb diverses cultures, idiomes i societats. Es tracta de 9 responsabilitats, de les quals els alumnes de l'INS n'han escollit 2, concretament la 1 i la 7, per tal de treballar-les i preparar-se per tractar-les en aquesta conferència. Bé, nosaltres el dia aquest que anem a Barcelona, els alumnes portaran un pòster i allí el que han de fer és explicar-lo. I després també comentaran, el contingut d'aquest pòster serà tot el procés que haurem fet durant totes les tutories que hem estat treballant a l'institut. La primera responsabilitat fa referència a la tasca de sensibilitzar i informar les persones sobre l'ús eficient i responsable de l'aigua, l'energia i els recursos biològics i minerals. I la 7, a la importància de fomentar el consum adequat i la política de les 5 R's, reflexionar, rebutjar, reduir, reutilitzar i reciclar mitjançant la publicitat informativa. A la Conferència Catalana, que celebrarà aquest mes de novembre a Barcelona, hi participaran 35 centres de tota Catalunya. Aquells alumnes que siguin elegits a Barcelona participaran a la Conferència Estatal de Vitòria, els elegits en aquesta a una d'europea que es farà a Brussel·les i, per últim, els elegits aquí participaran a la Conferència Internacional de Rio de Janeiro. De les 5 R's. Que ja sabem que parla de reflexionar, rebutjar, reduir...